Moltes gràcies, senyor alcalde. Les últimes paraules del company de Ciutadans ho diuen així, és fer política el que ha estat presentant i ho hem comprovat, perquè és una llàstima que no hagin acceptat la nostra esmena, que li dic de segur que haguem votat que sí el senyor president Ximo Puig i el senyor Marçà. Segur que haguem votat que sí. Perquè jo crec que així el que tenim que tindre clar és que tornem a veure un rifirrafe, una proposta que no és seva i vostè el que va buscant i el que han fet és anar mirant la manera de ficar el pal a la roda per tal que aquest pla no isca bé. Però el pla té que eixir perquè així el que estem davant és una proposta pionera, una proposta valenta i necessària, crec que ahir tindrem que estar tots d'acord, i que permetrà que els llibres de text siguin gratuïts per als alumnes de primària i secundària de tots els centres del País Valencià. És una proposta, per tant, pensant en les persones. Però, clar, quan te poses a pensar en els partits, ve allò de no, mira, això estarà bé si tu fiques els diners primer. No, això estarà millor si els diners els fica vostè. No, que els tenen que ficar els altres. No, que el fica la Diputació. No, que el fica la Generalitat. No, pensem en les persones. I el que tenim que fer és tots arrimar el muscle perquè el pla isca. Però això vostès no ho volen. Però mira, vostè ha dit un pla de meravella, en plan poc despectiu. Li tinc que dir que és un pla de meravella. Millor que el seu, perquè vostès no en van fer cap. D'aquest tipus no en van fer cap. Per tant, tenim que dir que el pla complet, el que s'ha presentat per a totes les escoles de tot tipus del País Valencià, és un pla pioner. No s'havia fet mai en aquest tipus i d'aquest àmbit. Mire, vostès s'estranyen que vaig a tres bandes, tres administracions. Que bo és menjar panses. És bo menjar panses. Perquè fa memòria, que no sé per la memòria, que tindre aquesta memòria que de vegades a vostès es fa falta. Quants plans hem vist en l'altra legislatura de tres administracions, Generalitat, Diputació i Ajuntaments? En les competències que vostè diu, doncs mire, diguen vostès els plans d'ocupació. Quina és la competència que tenen els ajuntaments? I van inventar un pla de tres bandes que va eixir des de la pròpia Diputació. Vostè té que saber-ho. Per tant, això, que és un pla que té en si mateixa aquesta concepció que arrimem tot el muscle per aconseguir una educació universal i de qualitat. De qualitat. I per això, perquè es complisca l'article 27 de la Constitució, un dret que tenen tots i totes, el que tenim que fer és fer que les famílies que no poden accedir als llibres de text puguen accedir. Tots i totes. I en aquest pla, que és el que tindríem que fer, aconseguir que arribara a bon port per a que això estaria pensant en les persones i estaríem aconseguint aquest compliment de l'article 27 de la Constitució. Moltes gràcies.